La seva explicació. Jo us passo a explicar l'estat, per qui no coneixi l'obra, una mica un petit resum de tota l'obra, l'estat actual i els pròxims treballs, i ho dividirem per trams. Molt bé. Bueno, el que us comentava, reprenent el fil que deia la Mercè, com sabeu, el projecte d'alta velocitat són tres fases. La primera fase és l'alta velocitat, la segona i tercera fase és el soterrament del tren convencional. No se sent? Així? Ara, perdoneu, és que no hi estic massa acostumat. Com us comentava, el projecte consta de tres fases. La primera fase és l'alta velocitat, la segona i tercera fase és el soterrament del tren convencional. En aquest punt, ara estem en la primera fase, que Adif va partir amb quatre adjudicataris. El tram 1 i tram 2, que nosaltres també els ajuntem perquè són trams que ens afecten relativament al sud, el tram 3, que és el més important, i el tram 4, que és el de la tuneladora, i el tram 4, que és el del nord. Pots passar? Com us deia la Mercè, el primer tram està relativament a punt d'acabar, i ara sí, passem. Passa. Vale. Quines són les fites del primer tram? El primer tram és un tram que és de Riudellots a la C65. Formalment és el nom és Riudellots Joan Torró, i les fites principals és l'arribada a Girona per l'estació de mercaderies. Per tant, l'àmbit d'actuació dins del municipi és la pròpia estació de mercaderies, i en el nostre tram de municipi el que fa el tren o la traça ferroviària és enterrar-se mitjançant rasa entre pantalles fins a arribar a una cota que pugui passar per sota la C65 totalment enterrat. Com veieu, fa una certa corba per salvar l'estació de mercaderies, i aquesta afectació afecta el riu Güell. El riu Güell i la Tortarola. La Tortarola és una riera que ve de Fornells i que enganxa i s'empalma amb el riu Güell en aquest sector d'aquí. Inicialment el projecte estava previst un endegament formigó del riu Güell, però amb el temps hem aconseguit que la integració ambiental sigui molt més naturalitzada, i com veurem en les seccions posteriors i les fotos, la secció no té res a veure amb l'anterior. A més, en aquest punt s'ha solapat una altra obra de DIF. Passa. En aquest punt... Bueno, aquí veieu ben bé la foto. En aquest punt, com veieu, la plataforma està pràcticament feta i està tot acabat. De fet, reconeixereu el pont de color blanc que creua l'autopista més avall. Això és del mateix tram. Si passes. Vale. En aquest àmbit, sobretot el 2010, s'ha solapat amb una altra obra de DIF, que és el tercer carril. El tercer carril, que com sabeu és posar un rail al mig per aconseguir per una mateixa línia tenir els dos amples, l'ibèric i l'alta velocitat, en aquest punt es connecten un i altre, i si veieu aquí hi ha el tercer carril, és aquesta via que ve d'aquí a la dreta i empalma amb el convencional. Aquesta foto està feta de sud a nord, i es veu clarament que el tercer carril ja està fet, ja està en marxa, i de fet podem veure per sobre el viaducte trens d'ample internacional. Una altra fita important era el Güell com creu a la C65, si passes. Vale. El Güell havia de creuar la C65 mitjançant una inca. Recordeu que aquí hi va haver un petit problema, un petit blandón en la C65, això va quedar resolt, això formava part de la pròpia obra de la inca. Ara això ja està fet, aquesta foto és antiga, i per tant el riu ja funciona, diguem-ne, el que és la canalització del riu ja funciona perfectament. Aquí, aquestes són fotos del riu Güell abans de, aquí ja es veu ja la integració. Lògicament aquí falta plantar encara arbres, però el que era la voluntat era deixar de, és a dir, no posar la canalització que preveia el projecte, i bueno, això va ser una fita que vam aconseguir, que la veritat va quedar, bueno, estem satisfets perquè
creiem que és una bona fita, diguem-ne. Passa, Mireia. Ah, perdona, aquí, aquesta és l'última actuació que hem fet recentment. Com sabeu, a l'estació Mercaderies hi ha un gestor de residus que s'ha hagut d'indemnitzar perquè quedava afectat per la traça. Això ha costat molt i això és el que ha paralitzat l'obra durant molt de temps per un tema de que aquest gestor de residus s'estava traslladant i fins que no es podia el trasllat no es podia desmuntar. Relativament ara fa poc s'ha pogut desmuntar i per tant tant la traça com el nou accés a CLH per sobre de la via, que és aquest pont des del qual està feta la foto, recentment, a principis de novembre, ja estarà absolutament executat. Aquest és l'últim tram que queda. Diguem-ne que aquí no hi havíem pogut actuar per això que us comentava del gestor de residus. Aquesta és la connexió de la Tordarola. Des del Pla de la Ceba, la Tordarola és un rec que ve de Fornells, passa per Pla de la Ceba i que ve canalitzat i connecten el Güell en la zona d'estació Mercaderies. Aquestes són les obres que no han pogut fer fins que no han pogut treure el gestor de residus. Vale, passem al segon tram. El segon tram és un tram molt i molt curt, té 500 i pico metres, 520, si no recordo malament. Està pràcticament executat. Aquí, a la fita més important, què s'intenta fer amb aquest... Com podríem definir aquest tram? Aquest tram és un tram entre pantalles, soterrat. Passa, Mireia. Vale. És un tram entre pantalles soterrat que el que fa és un 500 metres de via on el tren està immediatament soterrat fins a agafar una cota de 20 i pico metres de profunditat, lo suficient per poder entrar a la tuneladora. La tuneladora només pot entrar si té un diàmetre de terra per sobre d'ell. Per tant, es necessitava aprofundir la traça fins al pou d'atac. Té 520 metres, tira endarrere. Té 520 metres i aquí també s'ha actuat en el Güell. Necessàriament s'ha hagut de desviar en una zona molt enclotada a darrere de les naus... les naus, ja us veieu, el primer tram, el Güell, el tren d'alta velocitat i el tren convencional queda molt enclotat. Aquí necessàriament el caixó del el canal, la canalització del riu Güell ha sigut amb un caixó i després ja s'ha tornat a la secció naturalitzada amb un traçat provisional per poder alliberar espai per l'actuació del pou d'atac. En aquest tram estan les feines més avançades que cap. Només estan fent l'entroncament de l'últim tram d'aquesta traça, l'últim tram de la traça d'aquest tram, diguem-ne, amb el pou d'atac. Aquesta és una secció de la forma, veieu que és entre pantalles i amb una tapa a sobre, diguem-ne, perquè es pot passar per sobre, i aquestes altres ratlles horitzontals són els tampidors. Aquí veiem la foto aèria amb el Güell i l'espai alliberat per poder treballar tant en el pol d'atac com en la pròpia obra. I això són aquests treballs que estan fent últimament. Aquesta foto és de l'estiu, no és recent. Vale, ara saltem al quart tram. Generalment les explicacions sempre les hem fet així. Primer, segon i quart tram, deixant l'últim, el tram 3 és entuneladora pel final. Per tant, saltem al quart tram. Aquest tram, com us deia la Mercè, no està fet, és amb túnels, és de Sarrià fins a Sant Julià, però amb una primera afectació en el terme de Girona. Aquest tram no és entuneladora perquè va per un terreny que són margues, que funciona molt i molt bé, i per tant es pot fer amb el mètode d'avança i destrossa, que és d'alguna manera dit el convencional. Primer es fa la primera meitat del diàmetre i després la segona meitat del diàmetre. L'actuació més important d'aquest tram és en la zona esportiva de Fontejau, on hi han ficat el pou, que després serà l'extracció de la tuneladora. De fet, aquests treballs estan molt avançats, el túnel ja està lògicament tot fet, la tuneladora, i com ja sabeu, ja ha arribat, la tuneladora ja està treta o l'estan acabant de treure. La tuneladora ja està treta, però sí que hi ha treballs de posteriors a l'extracció de la tuneladora prèviament a que puguin tornar a incorporar-se els treballadors d'aquest tram per poder acabar de fer l'obra civil de dins del pou. Això és el que faran relativament en una setmana. Aquí veiem el pou.
Bueno, això són unes fotos. I aquesta és una foto, això és Sarrià, és una obra que són dos túnels. Doncs aquesta és la part entre els dos túnels, diguem-ne, que és d'on atacaven el túnel. Aquesta cosa, aquest tub de color groc era la ventilació. Aquí és una mica l'explicació de com funciona. Veieu sobretot la foto de la dreta, que és molt gràfica, que s'ha fet l'avançament, que és la part de dalt. Aquí veieu que s'ha fet l'avançament, però la part del mig cap avall encara no està feta. Pues quan el primer cas, aquesta, la de la dreta, ja s'ha fet l'avançament, quan es disposen a treure la part de baix, això és la destrossa. Comentar-vos que aquí es van utilitzar explosius que fa temps que no se n'utilitzen i no se n'utilitzaran més perquè l'obra civil, l'obra d'extreure terres ja s'ha acabat. Fa temps ja. Val, llavors ara passem a l'últim tram, que és el que considerem que pot tenir més, que té més afectació en la ciutat, és el tram entornaladora, que té diverses fites. Una és el pou d'atac, l'altra és l'estació i l'altra són totes les sortides d'emergència, que això encara no hi han arribat, i l'altra és tota la zona de tractament del terreny, on la part més afectada darrerament és el barri de Besagüell, amb els carrers que comentava abans la Mercè. Bueno, aquí veiem l'estació, és una foto no és recent, però es veu l'afectació. Ara no sé on estem. Vale, això és la zona del pou d'atac, eh? Veieu el pou d'atac, veieu el güell que es desvia cap a la dreta i allibera espai per poder ells fer la còpia de material. Ja pots passar. I aquestes són les característiques de la tuneladora. Ja heu vist alguna vegada, fa 12 metres de diàmetre, el seu nom es diu Gerunda, o es deia Gerunda, perquè ja ha marxat. I aquí una mica un recordatori de les actuacions que s'han fet. En el moment on que teníem hidrofreses, on realment hi havia molèsties, cada cop han anat a menys, i ara fins a arribar ara que senzillament és, bueno, el que s'està fent és treure terra des de sota. Aquí és com feien la llosa, això s'ha fet amb el sistema de fer la llosa i després buidar per terra. Això ha permès en la pròpia empresa utilitzar la llosa de còpia de material i a més a més per l'arriostrament de la pròpia estructura, doncs li va a favor, no? Passa, passa. Això és a mesura que anàvem fent el rebaix. Passa, passa, endarrere, endarrere. Això és la cota de l'estació d'autobusos, però aquí encara faltava molta terra per treure. Passa, passa endavant. Això, estem ja a la cota del pàrquing -1. Recordeu que hi ha 5 metres d'estació d'autobusos, 2 metres i mig d'una planta d'aparcament, 2 metres i mig d'una altra part de plaça d'apartament, d'una altra planta d'aparcament, sumant un total d'unes 1.000 places aproximadament, i l'alçada de la tuneladora, vale? I del túnel de l'estació. Això és el túnel. El túnel ja, lògicament, ja està acabat i l'estan utilitzant per treure terra des de l'estació. Passa, passa. I aquest és el diàmetre, aquesta és la secció de la tuneladora, 12 metres de diàmetre. Tira endarrere. 12 metres de diàmetre, doble via, amb una andana de 1,20 m per cada costat per poder evacuar la gent. Amb una via en placa per evitar vibracions, etc. Passa, passa. Bueno, això són fotos de la llosa superior. Aquests forats que veieu quan pugeu a dalt del viaducte són previsions de sortides d'emergència, de les pròpies accessos a l'estació i algun forat específic d'obra que s'ha d'anar tancant. Obra, com vull dir obra, per entrar i treure material. Això, per exemple, són sortides d'emergència. Bueno, ara, com està en l'actualitat? Els treballs estan centrats en l'estació, bàsicament. En l'estació i en la reposició de la zona de Besagüell, que posteriorment us explicarà la Mireia. En l'estació s'estan traient terres. Si passes endavant, es veu millor aquí, veiem la secció. Val?
La primera llosa és la llosa superior, els 5 primers metres que us deia, estació d'autobusos, les dues plantes d'aparcament, i llavors aquestes tres naus, hi ha la nau central i les altres dues, que és tota estació d'andanes, tot andanes del tren. L'estructura és quatre vies amb dos andanes. Val? I actualment el que queda per buidar són aquestes taques de color blau que es veuen. Totes les estructures estan fetes, o pràcticament totes, només hi ha un mòdul que no s'ha fet l'estructura, i el que s'està acabant de fer és treure aquestes terres de color, bueno, això que està grafiat. Per fer-ho s'ha fet una línia de pilons a la nau central per poder passar la tuneladora sense haver tret la terra. Per tant, el que han de fer és treure les terres i treure els pilons de la nau central. Què estan fent ara? Quines terres estan traient? Han tret les que estan de color verd o blau, val? I no, blau, les que, bueno, és un verd blau, sí, les que estan de color blau, i les verdes són les que falten per treure. Això ho parteixen en mòduls, l'estació està dividida en 7 mòduls en el sentit longitudinal i s'ha d'anar fent intercaladament. Totes les terres que es poden treure per la nau central es treuen per la nau central amb cintes, que ara veurem una foto, i amb camions. De fet, ara fa una setmana que s'estan traient per cinta, perquè fins ara no es podia fer perquè estaven fent un tram que no podien fer-ho per cinta i ho havien de treure per fora. És per això que es va donar aquell permís específic per poder treure i fer aquells treballs molt exclusius en superfície. Sota l'estructura estan treballant. Ara fa una setmana que estan traient, ja van acabar aquelles tasques i ara estan amb les tasques de treure la terra per cinta. Passa, Mireia. Que és... Veieu que estan ja tots els forjats, aquesta seria la primera planta d'aparcament, amb els capitells que aguanten l'estació d'autobusos. Passa. Això és la tuneladora, veieu per aquí pas i circulen camions, per aquí treuen terres, i si veieu a l'esquerra hi ha la cinta, per on es treu també terres. Tots els treballs d'extracció de terres que es puguin fer per baix es fan per baix. Això ens ajuda a tenir la ciutat més tranquil·la, ells allargar els horaris i també els hi facilita, no? Aquí veieu la cinta, eh? La cinta, això és la nau central, la cinta per on surt la terra. Tot això està ple d'aigua, eh? Perquè s'està bombejant contínuament. I aquesta és la nau central, això és una mica l'aspecte de fa, que fa això dos dies, eh? que té la nau central. Podem passar. Veieu els pilons, aquesta és la nau central per on ha passat la tuneladora, aquests pilons que tenim a dreta i a esquerra, a l'altre costat dels pilons hi ha terres. Per tant, primer haurem de treure les terres de l'altre costat dels pilons, una vegada estiguin tretes les terres, traurem els pilons. Això es va poder fer, això és el que us comentava, eh? Aquesta és la foto de la secció, per dir-ho d'alguna manera. Veieu que si no haguéssim fet aquests pilons, no haguéssim pogut aguantar les terres i la tuneladora no hagués pogut passar fins que no s'haguessin tret totes les terres. I això és, bueno, torna a ser una mica la secció, veiem la llosa, els 5 metres de la planta de dalt, i aquí estem a la cota del pàrquing -2, per dir-ho d'alguna manera. Vale, una mica l'estació seria això. Un altre punt d'actuació que s'ha anat fent és a la Devesa. A la Devesa és el punt més baix del traçat, perquè és on ha de creuar el Ter, i no, com era, hi ha un punt on s'hi acumulen una sèrie de coses. Un punt d'inspecció que va servir per inspeccionar la tuneladora en el seu moment, perquè en aquest punt entrava en un canvi de terreny, i abans que entra en un canvi de terreny la tuneladora s'han de canviar piques, etc. Aquí hi ha una sortida d'emergència i hi ha una estació de bombeig. Una estació de bombeig de les aigües que entren per drenatge baixen per la canal, i aquí es bombeja, i com que és aigua freàtica se'n va cap al Ter. Aquí, bueno, ja sabeu que hi ha hagut una actuació, ja sabeu que s'ha hagut de treure algun arbre, però que evidentment, doncs, ara plantarà el que calgui, i llavors aquí quedarà
una tapa, una reixa i una tapa de registre per al pou de bombeig. Bueno, si mai algú tenia algun dubte si afectaven els arbres, la tuneladora no afecta els arbres, com es veuen a la secció. Passa. Vale, i l'altre tram, que és el que us comentava, és el de la zona de Besagüell. Aquí s'han fet 4 pous de compensació. Passa. El pou de compensació és un pou que es fa tangent en el túnel per poder protegir els fonaments de les cases que queden immediatament sobre el túnel. Si tires enrere, s'han fet, com deia la Mercè abans, una Bernat Boades, una Ramon Turró, una Canonja... Una Bernat Boades, una Ramon Turró, una Francesc Rogés i una Canonja d'Orca. Estan ja tots tancats? Ho he dit bé o no? Passatge Farinera, perdó. Estan ja tots tancats i ara les tasques que s'estan fent són les de reposició de tots aquests espais i d'altres que us explicarà la Mireia. Gràcies. Hola, bona nit. Respecte a les reposicions, ens trobem ara aquest moment en l'obra que hi ha moltes zones que han estat ocupades doncs, per les obres de DIF, que ara és el moment que l'Ajuntament, que la ciutat les ha de recuperar. El que hem fet és, l'Ajuntament, hem dividit les reposicions en dos paquets, diguéssim. Unes són les reposicions definitives, que són aquelles que no es veuen afectades pel futur del que passarà en aquesta zona. I l'altre paquet serien les reposicions provisionals, que són més tot l'entorn, que ara en aquest pla ara es veurà més clar, que és més tot l'entorn del paral·lel a la zona d'Oviedo, estació, més pròxima a lo que és més a la zona de la via. En el paquet de les reposicions definitives serien els colors aquests amb liles, que tenim la zona de la Devesa, zona Güell Devesa, que són aquests 4 carrers on s'han fet els pous de compensació, que seria aquest, el passatge Farinera, el Bernat Boades, Francesc Roger, Ramon Turró. Llavors tenim la zona de Tomàs Mires, també a la plaça, ara ho veureu, i la zona d'algunes sortides d'emergència que no han de quedar afectades pel futur les obres del convencional, i la zona de Fontejau. I les zones que estan en gris, que aquí no es veu molt bé, són aquestes altres, la zona de Maixirgo, que l'Ajuntament hem fet els projectes per tal de que DIF faci la seva execució. Aquí comencem el primer punt important que estem treballant, és la zona del Parc Central. Aquesta zona, evidentment, com que queda, està ben bé el que és la part de l'estació, és una zona que ara, quan comencin a alliberar les tanques, que és el que l'Ajuntament està demanant a DIF, que es quedin amb la mínima superfície possible i alliberin al màxim per la ciutat, és aquesta zona on el que es fa el projecte és tota la reposició del que queda ara per fora valla i que també recolarà més aquesta valla. Aquest projecte contempla l'adequació d'aquest espai, millorant-lo, i també tenint molt en compte el flux de vianants que ha d'acabar de Sant Narcís cap a la ciutat i que l'Ajuntament és molt conscient que és un lloc problemàtic i està tancat, que hi ha aquesta valla física i que també és un problema. Això és un projecte que s'està treballant i que quan sigui possible ja es farà aquesta execució, que seria provisional però que serà per tot aquest temps. Bueno, és això, la tanca, la part taronja és ben bé on s'acaba tota la pantalla, doncs ben bé on poden posar la valla seria tota aquesta part del darrere, que és l'adequació que hem dit. Una zona que ja s'ha recuperat, encara que sí hagi sigut una cosa molt simbòlica, però sí que és un pas del dia a dia dels ciutadans d'aquest barri, és aquest pas que era com un cul de sac, que només desplaçant les valles que han sigut les tanques d'obres uns 15 metres i la reposició d'algun paviment, ja s'ha tornat a donar una mica aquest pas més de cap a l'Eixample.
Santa Eugènia Eixample. Un altre que ja està executat aquest estiu ha sigut el passatge al Farinera Teixidor. Això és una foto d'això de principis, va ser el primer pou de compensació. Llavors també va ser un pou que va durar molt més que els altres, perquè va ser la col·locació de maquinària i tot engegar, perquè era amb la tuneladora vertical. Aquesta doncs, és la foto de l'inici, aquí al cap de mig any quan ja hi havia la tuneladora vertical. I ara això és a l'estiu, vam fer la reposició del paviment, va ser substitució, o sigui les reposicions que l'Ajuntament ha preparat els projectes no són només projectes de reposició d'obtenir l'estat previ a les obres, sinó també d'adequació i millora, no? Com ha sigut en aquest cas. I això ara ja, això és d'ara de fa uns dies, que ja tenim el mobiliari, l'enllumenat, i falta pendent la plantació de l'arbrat, que es farà al moment adequat de l'hivern. Això és una altra visió d'un altre punt. Aquí també tenim la plaça Tomàs i Mires, que això també va ser el punt d'instal·lacions, de l'ubicació de les instal·lacions pel subministrament pels quatre pous. Va quedar evidentment molt malmesa i es va redactar un projecte que també s'ha executat abans d'aquest estiu d'aquesta zona, que és aquesta part doncs, com ha quedat. Una altra visió. Aquí també una millora important d'aquesta zona ha sigut no només la plaça, sinó un problema que també hi havia de la connexió de la plaça amb els carrers, que era l'adequació amb la mobilitat reduïda dels vianants. No hi havia cap, hi havia rampes més de treball, però no hi havia una rampa adequada i s'ha aprofitat de fer aquesta millora amb la rampa, col·locació de branes i esglaonat. I llavors l'altre, el segon pou que es va fer és el del Bernat Boades. Aquest bàsicament la seva reposició es basarà en l'asfaltat perquè no s'ha afectat a les voreres laterals i ara això és el tapament de l'etapa del juny passat i això és ara que aquesta part ara veureu amb la reposició del Francesc Rogers també ho hem incorporat amb l'execució de les noves voreres de les dues pastilles que queden en aquest lateral i això sí que es faria, això es començaran les obres com molt tard passat fires d'això i d'aquesta part i del Francesc Roger. Això és el carrer Francesc Roger, és també un carrer molt afectat per les obres amb una densitat urbana, perquè són carrers estrets i amb el comportament que porta dels treballs pels veïns, tant a Ramon Torró, Francesc Roger, d'aquesta zona. Aquí és amb les obres, unes fotos que realment no, quan veus el plànol que ens presenten a DIF sempre veus el punt i llavors veus que amb la realitat és tot el carrer que queda afectat, que ha sigut amb aquests quatre trams. Això és una foto també amb tot la tonalitat vertical. I això és ja una mica la proposta, el projecte que l'Ajuntament ha redactat per la reurbanització del carrer Francesc Rogers. És un projecte que ja és un projecte que es va ja inicialment dibuixar, pensar quan es va fer ja el Ramon Torró l'any 2006. El Ramon Torró es va executar l'any 2007, però aquest, en el Francesc Rogers, va quedar fora perquè ja es va veure que quedava afectat per les obres del tren. Ara s'ha tornat a actualitzar amb les instal·lacions i tornar a redefinir el carrer, però aquest, com veieu a la pantalla, és l'àmbit, no? És la totalitat del carrer, no és només el tros que ells agafaven, sinó que l'Ajuntament s'ha fet una aposta perquè no és només la part superficial d'acabat, sinó estem parlant que ADIF executarà la reurbanització amb les instal·lacions noves, que és una reposició o una reurbanització integral. I afegint, com hem dit abans, les pestanyes del carrer Bernat Boades, que també han quedat afectades per la maquinària, i que eren uns carrers que estaven en molt males condicions. Hi havia molts problemes d'instal·lacions pels mateixos residents d'aquesta zona. Això és el projecte que s'ha redactat, el projecte que és amb les dues voreres dels laterals, una secció simètrica, per tant sempre hi ha un pas més favorable, un pas on hi ha l'arbrat, on hi ha l'enllumenat,
i l'altre, que és un pas també, que és amb una distància més que suficient també de cada pas. I la secció del projecte que està... exacte, que és la secció aquesta secció simètrica que parlàvem abans. Aquí amb el Francesc Roger també l'Ajuntament, això es va fer una reunió amb veïns que també es va sobretot demanar des de l'Ajuntament que ara quan es fes aquesta educació hi hagués una col·laboració per treure tots els problemes d'enllumenats, no enllumenats, instal·lació elèctrica individual de cada edifici, que això és una problemàtica que en carrers nous que l'Ajuntament fa, i llavors queda que els serveis, si no s'actualitzen, si no es posa la caixa i no es fa l'adequació adient, doncs queden aquestes sempre instal·lacions aèries a les façanes. I aquí és el Ramon Torró, una foto també durant les obres, i aquí el Ramon Torró sí que, com que és un carrer que era nou, es va fer el 2007 i les obres van començar el 2008, sí que l'Ajuntament ha exigit que ha de quedar igual de com estava abans, perquè és un carrer que estava els materials tot acabat nou. I això és ara que van de fer la reposició de les voreres, perquè també es van desviar els serveis per fer la ubicació del pou, i ara s'ha executat les dos laterals i la calçada. I això és com ha de quedar abans de l'inici de les obres, que és com ha de quedar el carrer. I aquí, per últim, tenim la part del tram 4, com hem parlat abans, que és aquesta zona, la zona esportiva de Sant Ponç, que aquesta zona també ha quedat malmès, afectada per les obres, però amb l'ocupació que tenien és una gran zona on s'ha de recuperar. I l'Ajuntament ja va entregar a Adif un avantprojecte, que això Adif ja ho té, que és de la reposició de tota aquesta àrea, quan ara falta que s'està ultimant els treballs del projecte executiu per l'Ajuntament. I aquesta és una mica l'avantprojecte, però ara encara s'està més les primeres idees, però com veieu que és una gran àrea que es pot tornar a recuperar, i no només com estava abans, millorar tota aquesta zona esportiva d'entrada a la ciutat. I per últim hi hauria també el capítol de l'arbrat, com ja s'ha dit moltes altres vegades, el tema que de l'arbrat amb Adif, d'acord amb el que diu la DIA, la Declaració d'Impacte Ambiental, i que també contempla el projecte ferroviari del projecte de la fase 1 del TAP, hi ha una compensació amb tema de l'arbrat, que és per cada arbre que treuen, que tallen, n'han de plantar 5. Això tenim una bossa amb un gran nombre d'elements, per plantar la ciutat, i el que s'ha fet és, durant aquest nombre, vol dir amb tot el que dura l'obra, no només amb el TAP sinó també amb el convencional, l'Ajuntament doncs ha fet una planificació i anar pensant on s'ha de col·locar aquest arbrat. Hi ha una part que és les de les reposicions del dia a dia de la ciutat, els cossells que queden buits, tot aquest és el que ara hi haurà un paquet que s'ha entregat o que s'entregarà ara per la plantació d'ara de l'hivern 2011-2012, que són uns 430 arbres, per les reposicions puntuals, i llavors hi ha un altre paquet que són plantacions noves, que s'acompanyen amb nous projectes que fa la ciutat, i ja agafem el capítol de l'arbrat d'Adif per plantar, i són zones noves a plantar, com també en aquestes zones hi ha el Parc Central i Sant Narcís. Aquestes són 4 cèntims de la plantada que es va fer l'any passat amb l'arbrat d'Adif, que ja es van plantar 222 arbres, i a diferents zones de la ciutat. Això és el Pont Major. Aquí això és una escola, també es demanen escoles que hagin la necessitat de plantar l'arbrat per fer la plantació, i la zona de les Hortes, són tres. Bé, doncs passat aquest punt de l'ordre del dia, si us sembla, passaríem al torn de precs i preguntes.
la primera pregunta seria per en Josep Maria Castanyer, de la Federació d'Associació de Veïns. Té la paraula. Bé, jo més que una pregunta volia treure dos o tres temes. El principal és que heu explicat, l'arquitecte ha explicat molt bé com havia anat evolucionant l'obra. Se sent? No sé si se sent. Sí. Bueno, aleshores, l'estació, que és allà on estem centrats tots ara, l'estació sabem que el disseny inicial tenia a la banda de la dreta les futures vies del convencional i a l'esquerra doncs el TAP. Aleshores, la meva pregunta respecte a això és com queda l'estació per dins, diríem, deixant preparat, entre cometes, el recorregut posterior d'aquest tren convencional que no veiem, que té un panorama negre, però que evidentment no s'hauria de tornar a començar l'obra d'aquí 6 o 7 o 4 o 5 anys i tornar a aixecar tot el que és el parc central. La pregunta era relacionada amb això. Quan s'acabi a mitjan de l'any que ve l'obra, tal com la tenim ara, haurem de tornar a remenar fort, a banda de construir la part aèria de l'estació, haurem de tornar a remenar amb pols, freses, vibracions, per fer la segona part de l'estació? Aquesta era una qüestió. Després, evidentment, ja he citat, ja no cal que en parlem, que és el tòpic, no? Potser avui, les obres de la convencional. Després volia dir, tot això, aquesta futura intervenció ens hipotecaria altra vegada i ens crearia totes les molèsties que ens ha creat. Després, si hi hagués un tècnic d'ADIF, que veig que no hi és, jo penso, és una opinió personal, que la via en placa el que fa és més vibració. Ara hem viscut la construcció, el pas de la tuneladora, però després hem de passar 12 o 14 trens diaris. Jo crec que, per més que passin a 20 metres de fondària, provocaran vibracions. Afortunadament no hi ha hagut moviments en el subsol de les cases i, per tant, tots aquells sensors que sabem que es van instal·lar doncs han donat sempre negatiu, no? Tot això ha anat molt bé. El trànsit és un altre tema, però vull dir que el pas dels trens crec que farà vibrar la infraestructura i les seves zones superiors. I dues coses més i plego. He vist en aquest butlletí que ha sortit publicat avui a les 3 i 4 minuts, una mica allò de Santa Bàrbara quan trona, doncs he vist que es volia enderrocar el polígon de tir, que suposo que va amb un paquet de compensacions de DIF, igual que l'arbrat que ha explicat la Mireia. Només volia recordar que això no és arribar allà i molra, sinó que allà dins hi ha tonelades de plom i que s'han d'evacuar. Vull dir que només era dir-ho perquè no passés desapercebut, no? Hi ha una recollida de residus especial, caríssima, etcètera, etcètera. I per acabar, l'arbrat, que fins i tot veig que el Pont Major també ens en beneficiem. L'arbrat, només voldria dir una cosa, que tant si plou com si no plou, l'arbrat s'ha de regar després, en el del pont i el de pertot, i s'ha de mantenir. Ho dic perquè no n'hi ha prou amb que nominalment es faci una plantació i es pugui projectar amb un PowerPoint. Res més. Moltes gràcies, Josep Maria. Ara seria en Josep Fortian. Hola, bona nit. Bueno, bé, a cuento la meva pregunta, el tema de l'arbrat.
Jo m'agradaria saber si heu comptat, i ho vaig preguntar l'anterior ajuntament, no m'ho van contestar, ho torno a preguntar, si heu pensat en els metres quadrats d'ombra que en dos llocs de Girona s'han perdut, que és Parc Central, Joan Maria Gironella i Plaça d'Europa. Llavors, no estem parlant de números d'arbre, d'acord, en donen 5 per 1, perfecte, però és que treuen un abet que fa 30 metres d'alçada i porten un abet que fa 10 centímetres de diàmetre. Els metres quadrats d'ombra que els veïns d'aquella zona han perdut, m'agradaria saber si aquests projectes que esteu fent a l'Ajuntament està previst de compensar-los d'alguna manera. I per últim, i per acabar, quan podríem aspirar els veïns d'aquella zona que la plaça Europa i Josep Maria Gironella, primera, recuperin la seva funció i tingui doble sentit de la marxa. La volteta que fem per entrar al pàrquing és de més de 700 metres. Llavors ja portem un any i mig, a veure si poguéssiu, no sé, dir als de DIF que els camions s'habituïn a fer una altra maniobra que no pas com ara, que tenen una autopista ells, però nosaltres no. I res més, moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep. L'Anna Teixidor i Compte. Hola, bona nit. Primer, m'agradaria saber si en el passatge Farinera Teixidor, perquè nosaltres des de casa sentim soroll, jo no sé si és que fan obres dins el túnel. Ja sabem que no hi ha la tuneladora, però se sent soroll i voldrien saber si encara continuen o no. Llavors, ens varen dir que no sentiríem res, i amb el que deia aquell senyor abans de les vies, que no sentiríem els trens i tot plegat, doncs dir-li que nosaltres sentíem perfectament les vagonetes, o sigui, a les nits hi ha gent que compta ovelles per dormir, nosaltres comptàvem vagonetes, perquè era un continu de passar vagonetes, nit i dia, les 24 hores del dia. Això era insuportable. Llavors, aviam si han acabat o no. Llavors sí que han arreglat el passatge, vale? Ens va costar, perquè primer varen arreglar Bernat Boades i llavors varen arreglar, a mesura d'anar trucant a l'Ajuntament, que ens arreglessin la farinera, però llavors ens han posat unes cadires, que hagués preferit bancs, però bueno, això ja és personal. No sé si posareu papereres, perquè no n'hi ha i n'hi havia, no sé si hi ha possibilitats de... I llavors, per trobar una cosa còmica, perquè l'avi no és còmic, però sí que si aneu vosaltres al passatge, una de les cadires, la del final de tot, ja veureu que l'heu posat a mig d'una miqueta de pendent. Això ja sembla una mica còmic, no? Vull dir, no sé. Moltes gràcies, Anna. L'Ester Hernán, de l'Associació de Comerciants de Sant Narcís, sector Domeniques. Bueno, la meva pregunta és si hi ha un calendari previst per la reobertura total de la plaça Europa i la visibilitat total dels comerços des de la carretera, i si es podria fer, que he demanat diverses vegades, una reunió informativa amb els comerciants de la plaça Europa, però no les mateixes obres. Moltes gràcies. Li tocaria ara en Jordi Mateu, de l'Avinguda Sant Narcís. És l'Associació de Veïns de Sant Narcís. Bueno, més que una pregunta, són dues propostes. Aviam, amb el projecte del tren convencional que està plantejat, no hi ha més remei que durant un temps coexisteixin el TAP i el tren convencional. Això, quan surti aquest projecte i de la manera que està plantejat, no hi ha més nassos, perquè si no queda interromput el trànsit ferroviari a dintre de Girona. I entenc que això no pot ser. Llavors la proposta és dir, aviam, si durant un temps han de coexistir els dos trens, que no sigui per un tema de propietat del túnel entre ADIF i la Generalitat, per què no fem que el túnel que ja està fet sigui el definitiu? Ens estalviem un segon túnel, que costa una bestiesa, que implica portar una màquina de pantalles a 5 metres d'una escola en funcionament, obrir una rasa al mig d'un barri de Sant Narcís que l'amplada és més ampla que aquest auditori i que vol dir un piló de metres cúbics i una despesa econòmica bestial, i ens estalviem també de fer una estació provisional, de fer tota una sèrie de coses provisionals que en un moment de crisi sembla una animalada. Llavors, o sigui, jo només m'agradaria, perquè ens pensàvem o creiem que el fòrum és un lloc per debatre, que això s'estudiï tècnicament si és possible o no, perquè a més s'haurà de fer per nassos. Llavors, si s'ha de fer provisional, cony, estalviem calés tots.
i fem-ho definitiu. No volem una estació més grossa. Amb el llamp de forat que ens han fotut al Parc Central, allà hi cap l'estació de trens, l'estació convencional, l'estació d'autobusos, un auditori i una plaça de toros. Eh? No, per fer-hi concerts, per fer-hi concerts, no patiu. Llavors, o sigui, i d'aquesta manera hi ha un altre tema, que és l'econòmic, que amb els moments que estem i en qualsevol moment hem de mirar. Amb els calés que ens estalviem, tenim calés de sobres per enderrocar el viaducte, per fer un transport adequat de l'estació, que en principi hi ha d'haver-hi del TAP a l'aeroport de Girona, fins a l'estació central de Girona. O sigui, hi ha una sèrie d'avantatges que, a priori, l'únic inconvenient tècnic que hi ha és que després el tren convencional ha de girar cap a Flaçà, per dir una manera, però jo crec que tècnicament això és possible i, a més, en tot cas s'hauria de fer aquesta proposta. Llavors, almenys que no quedi, perquè no s'hagi dit, això ja ho ha dit fa més de 3 anys i de 4 anys i de 5 anys el senyor Batlle, i que no sigui, que al final aquest túnel, aquest segon túnel, que no sigui que s'ha de fer per nassos, perquè com que el tren convencional dependrà de la Generalitat i el tren, el TAP, dependrà de l'Estat, que no sigui perquè cadascú tingui el seu túnel i estiguin tots dos contents. Moltes gràcies. Aquesta era la primera proposta. Llavors, hi ha un segon tema que a l'Associació de Veïns ens fa molta por, que és que us veneu els terrenys del Parc Central. I aquesta és una cosa que exposem perquè no volem que passi com ha passat, si us en recordeu, si fem una mica de memòria, hi havia una zona verda molt maca al barri de Sant Pau, molt proper, no era del barri, però quasi. Llavors, com que es va fer el parc de les casernes, la zona verda aquesta va desaparèixer i ara hi ha molts edificis que són també molt macos, que estan per acabar, però ja hi seran, vull dir que, no, que de moment ja estan construïts, o quasi. Després, com que teníem el parc de les casernes, era zona verda, s'hi ha acabat edificant els primers plànols. Ara hi hem construït també una biblioteca que segur que hi fa molt maco. El que passa és que el que no volem és que al Parc Central hi hagi res. Volem que sigui el Parc Central, que era el pulmó de Girona, i tots aquests arbres que s'estan plantant ara per arreu de Girona, sisplau, que en quedin per Sant Narcís. Perquè, és clar, jo veig aquí que tothom va rebent arbres i els pobrets de Sant Narcís ens van donant pel sac. Pues ja està. Moltes gràcies, senyor Mateu. Pregunta a Martí Carreras, de l'Associació de Veïns de Sant Narcís. Gràcies. Per començar, els haig de fer saber la nostra grandíssima decepció per la manera com s'ha organitzat aquest fòrum. Ens sap molt de greu. El fòrum de les obres més importants que s'han de fer a Girona, de la gran transformació de Girona, no es mereix el tractament que s'està fent fins ara, que s'ha fet amb aquest fòrum. No es mereix que només siguem uns pocs elegits els que ens n'hàgim assabentat de què es feia. Abans li deia lo de l'hora no deixa de ser anecdòtic, però sí que és veritat que fins a l'últim moment, és a dir, aquesta setmana, totes les entitats ens havien dedicat a fer propaganda del fòrum perquè teníem ganes que fos un èxit, i fèiem la propaganda a les 8. S'ha anat canviant, primer es va canviar el dia, després s'ha canviat l'hora, i s'ha anat canviant tot, i a més l'Ajuntament la nota de premsa no la fa fins al dijous, quan el fòrum es fa el divendres. Això no ens ajuda en els que pensem. Fa 3 anys que l'Associació de Veïns de Sant Narcís, l'única bandera que tenim és la informació. Sempre hem exigit informació, i cada vegada que nosaltres demanem informació, vostès ens castiguen amb aquest PowerPoint de com funcionen les obres. No és això el que nosaltres volem. Això, aquest PowerPoint, fa 3 anys que els estem dient, que la mesa, ja sé que no és a vostès, però vostès fa un any que em senten dir-ho. Això és, aquest PowerPoint, si volen, el passin per un programa TV Girona, el passin, facin tu arribar als centres cívics, ens ho facin arribar a les entitats i ja ho repartirem. Però en els fòrums el que volem és sentir el que interessa a la gent, que al capdavall és tot això. És a dir, estan demanant, jo m'agradaria saber si el nou regidor de barri, a part de viure-hi, fa vida en el barri de Sant Narcís. Perquè si fes vida en el barri de Sant Narcís, sabria que moltes de les coses que ens estan demanant no es pot suportar. Fa 3 anys que aguantem unes obres, en queda una altra, i la majoria dels veïns de Sant Narcís es pensen que el 2012 s'acaben les obres, i encara a hores d'ara ningú ha tingut la valentia d'explicar-los
que no són 4 anys els que se'ls demana de paciència, sinó que en són 4 més per al tren convencional, si és que els senyors de Madrid es decideixin a fer-lo de seguida. Per això nosaltres fem aquestes propostes i entenem que per molt que només portin 3 mesos en el càrrec, nosaltres portem 6 mesos de silenci absolut. 6 mesos de silenci absolut des de l'últim fòrum, que tampoc vam estar contents, que tampoc estem d'acord a que el fòrum s'hagi de convidar només a les entitats. Que sí que és veritat que s'ha canviat en el registre, ara aquesta vegada és tothom els ciutadans, però com cordons volen que se n'enterin els ciutadans? Que hi ha un fòrum, que els explicarem les coses, que podem parlar, que podem fer propostes. Com volen escoltar les queixes dels ciutadans si el que fan són reunions amb els ciutadans d'un carrer? Com si només afectessin els del carrer Bisbe Sivillà, per exemple, per dir alguna cosa, que és veritat que són els més afectats, sí, però tota la resta del barri de Sant Narcís, els de Santa Eugènia, els de Salt, els d'Anglès, també són afectats. I aleshores no, estem profundament decepcionats perquè és una altra oportunitat perduda. Perquè ara mateix ja és el president de l'Associació de Veïns de Sant Narcís que fot el rotllo de sempre. Perquè no hauria de ser l'Associació de Veïns de Sant Narcís la que els hagués obligat a fer aquest segon fòrum. Perquè us recordo que també hem estat apartant 2 entitats només. Aleshores, vostès demà, el dilluns, vos reuneixen amb la federació. El que es digui en la reunió amb la Federació d'Associacions de Veïns i el que es digui avui aquí, de qui hi ha responsabilitat que arribi a la resta dels ciutadans? Dels mitjans de comunicació? Me sembla molt bé. Però no és només dels mitjans de comunicació, és de l'Ajuntament. I aquí hem tornat a fallar, perquè dimecres passat hi va haver-hi, o fa 2 dimecres, va haver-hi una reunió a Sant Narcís. La reunió era molt concreta, ens venien a demanar permís per fer unes obres de nit, perquè es derogava un decret. I aquest decret ja es havia donat el permís, ja es havia derogat. I en la reunió es va parlar de coses que no venien... És a dir, el que nosaltres reclamàvem era una senzilla condició. És, si voleu derogar un decret d'alcaldia, que nosaltres hi estem totalment d'acord, s'ha d'explicar les coses. Van venir amb una actitud de prepotència, els de DIF. Els de DIF van venir amb una actitud de prepotència que ens sap greu, perquè van continuar la gent sense tenir informació. Per acabar, només és, els vull tornar a fer saber la nostra exigència d'informació. Els fòrums i les audiències, la responsabilitat de que sigui un èxit, la responsabilitat de que això són les obres que han de transformar tota la ciutat i per tant és responsabilitat de tota la ciutat i per tant hi hem de poder-hi participar tota la ciutat, perquè vostès ara parlen de que els terrenys alliberats, els terrenys alliberats, recuperats, els ciutadans hi tindrem alguna cosa a dir-hi? Perquè entre d'altres coses, per exemple a Sant Narcís, a part dels arbres hem perdut places d'aparcament. I tindrem alguna cosa a dir-hi quan, no els de Sant Narcís, perquè els aparcaments de Sant Narcís els fa servir la gent que ve de fora. Per tant, repeteixo, això no és un problema que hagin d'estar aquí parlant els 30 o 40 de sempre, no és una història de que la informació la rebem el mateix dia per correu electrònic, i no és manera de que sapiguem moltes de les actuacions, sobretot de l'anterior govern, i ara també està passant, ens n'entenem per als mitjans de comunicació. Si som associacions de veïns és perquè ens representem els veïns. No és que s'hagi de reunir amb nosaltres, però nosaltres els hi hem estat dient que la manera... No, és a dir, quan es reuneixen amb un representant nostre, no s'estan reunint amb tot el barri. El representant els hi diu que s'han de fer més reunions o els hi proposa de fer en els centres cívics utilitzar-los o fer un programa. No s'ha fet absolutament res de tot això. Per tant, l'única lectura és de que tenen por, vostès, com els d'abans, com els regidors d'abans, tenen por de demanar amb uns veïns que han de tenir paciència per una cosa que no saben ni quan serà, ni per quan en tenen, ni per quan. I després tenim por i a més no tenim cap mena de consideració, perquè en aquests veïns som els que suportem les retallades, som els que veiem com s'estan gastant milions en una obra que a més estem discutint si es continuarà, si no es continuarà, si toma, si gira, i mentrestant els mateixos que ens demanen paciència ens estan retallant drets nostres. O sigui, per consideració a tots aquests veïns, per consideració a aquests ciutadans, com a mínim fem un esforç. No hi ha, si no podem, perquè el que no s'hi valdrà ara també és que fer l'excusa de hi ha el Vinena, els senyors que guanyin el Vinena necessitaran un temps per posar-se al dia i després primer descobrir que existeix Girona. Ens anem a mes de maig, juny. Escolti'm,
les obres continuen, els veïns ens continuen queixant, no s'hi val no tenir respostes, no s'hi val, que és que si vostès tenien ganes de, o optaven a l'alcaldia, les coses es preparen abans. I aleshores no havíem d'estar esperant totes aquestes coses. És que jo de veritat, però jo per respecte als veïns que han estat suportant tres anys, els veïns i ciutadans i comerciants de Mil i Graït, en tres mesos n'han tingut prou per estar a fer la barretina. Jo el que no puc és desitjar-li obres a tots els veïns de Girona, perquè entenguin el que estem patint. No els hi puc desitjar, no els hi vull desitjar que tinguin obres. I el que entenc és que el que hauria ja ho hauria d'entendre seria l'Ajuntament. Fa tres anys que ens queixem, doncs sisplau, que no hagin de continuar fent-ho tres anys més. Moltes gràcies, senyor Carreras. Té la paraula la Natàlia Jovinyà. Bona nit. Vinc en representació de la Torre Güell perquè s'ha parlat de moltes coses, de molts edificis, que s'han acabat moltes obres, però des de després del decret d'alcaldia, que es va donar després un permís de 10 dies més, resulta que avui som a 14 d'octubre, el qual vol dir que han passat des de decret d'alcaldia 10 i 14, 24, continuen treballant de dies i de nit. Jo estic convençuda que els senyors de Sant Narcís pateixen molts pels camions que passen, però nosaltres a sota de casa ens els carreguen a les 6 del matí. Una senyora de la farinera Teixidor ha dit que sentia sorolls de sota. Ha de pensar que el primer pis de la Torre Güell, quan fan anar la piconadora, se sent cruc-cruc-cruc-cruc-cruc. O sigui que les fresses surten per tot arreu. Jo només voldria saber quan s'acabarà de treure la sorra per aquell forat de davant de la punta de Santa Eugènia, a davant de la farinera Teixidor. És veritat que han alliberat un tros de la plaça Joan Brossa, però no n'hi ha pas prou d'això, perquè treure una valla i en retirar-la vol dir fressa. I van estar-hi dos dies més allà. A més de la fressa de treure la terra, hi havia això. Aleshores, els diumenges també treballen. Diumenges i dissabtes, de dies i de nit. Tinc una llista impressionant apuntada. Si voleu us la passaré, però ara no diré res més. Només m'agradaria saber quan s'acabarà de treure la sorra. Per allà aquell nostre forat, perquè és clar, vull dir, jo ja m'agradaria sentir només passar camions, però és que sentim quan els carreguen i hi ha unes pedres que déu-n'hi-do. Res més. Moltes gràcies, senyor Jovinyà. En Josep Maria Dalmau, de l'Associació de Veïns de Can Givert i Santa Eugènia. Hola, bona nit. Bueno, abans que res, jo crec que s'ha perdut l'oportunitat de negociar el tren convencional. El tren convencional es havia d'haver negociat en el moment que es va negociar que el tren d'alta velocitat passés per Girona. Això era el que li interessava a Madrid, i Madrid només volia que el TAF, que el tren d'alta velocitat passés per Girona. Aquestes urgències haguessin permès negociar bé el tema del convencional, i crec que no es va fer. Penso que en comptes de negociar el tema del convencional es va negociar un altre tema, que és el tema del sòl alliberat. Què s'hi farà sobre el sòl alliberat? No sé si ens podríeu donar informació sobre quins són els compromisos o els acords de ciutat sobre aquest sòl i què s'hi farà. Després us volia... Estic segur que el tema, una de les coses que preocupen, si regenerar la superfície i tal. Bueno, estic segur que regenerar, sobretot amb el que van dir els d'ADIF a l'última reunió a Sant Narcís, amb la seva prepotència massatària que els caracteritza, que diu que d'arbres els en sobren, n'estic segur. Si els en sobra algun, a la plaça Pere Calders fa 3 anys que n'estem demanant. Ara, que no els hi posin els que vulguin, que ens demanin quins volem i fem un projecte abans. Després, tenia un altre... Sí, el tema del tren convencional, que en principi ja queda pantallat perquè no es fan les pantalles en aquests moments i es podria fer l'estació ja definitiva. O sigui, les pantalles només de l'estació, de la part de l'estació.
no del parc que arriba. Una altra cosa, l'associació de veïns de Santa Eugènia m'ha encarregat sobretot que us digués que si s'ha de programar alguna reunió tipus fòrum, reunions a l'Ajuntament, sí, programem-los amb més temps, que estem nosaltres més o menys tenim els nostres programes de reunions i de més i ens sobreposen moltes. Ha sigut massa urgent i massa de pressa. Moltes gràcies, senyor Dalmau. Té la paraula la Gemma Clarissó, d'Esquerra Republicana de Catalunya, de Girona. Hola, bona nit. En la línia de les demandes que hi ha, si l'Ajuntament té previst resoldre aquesta provisionalitat en què fa pel Parc Central, l'estació provisional, el tren convencional, si quan ho tingui previst ho informarà sobretot abans del desembre del 2012, i pel que fa al projecte final, si farà ús de les eines de participació amb què compta l'Ajuntament perquè hi hagi autèntics acords de ciutat i sigui un autèntic fòrum i no una audiència o una auditoria d'informes tècnics. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula la Rosa Maria Garcés. Bona nit. Jo sóc una veïna afectada de la plaça Europa i m'agradaria saber com quedarà la plaça una vegada acabin les obres. Moltes gràcies. I per últim, Josep Giovanni, de la CUP. Hola, bona nit. En primer lloc, volia expressar també el malestar pel tema de la falta d'informació referent als tres dies d'antelació en què s'ha informat a les entitats. Creiem que si ens creiem aquest fòrum hauríem de fer un petit esforç i sobretot que no fos un pur tràmit, no? Sinó dedicar-nos una miqueta més i passar aquesta informació, però bueno, com ja ho han expressat les entitats, tampoc me n'extendré. En segon lloc, referent al que comentava el senyor Fàbregas, del nou procés d'esmenes, ens agradaria saber com es farà i qui decidirà què entrarà, què s'inclourà i què no s'inclourà, perquè creiem que ha quedat una miqueta a l'aire i sobretot que des de l'àrea de participació se n'informi. En tercer lloc, ens agradaria tenir informació sobre el full de ruta del tren convencional, que ja també se n'ha parlat, una miqueta de calendarització, què s'hi farà, com es farà, etc. I per últim, el tema de la reurbanització del Parc Central. Creiem que estem a punt d'acabar les obres i que encara no tenim la informació per saber què s'hi farà i com es farà també en aquesta zona. Gràcies. Moltes gràcies. Si de cas hi ha algunes qüestions tècniques que demanen una resposta tècnica i després jo faré una resposta també a cadascú. Xavier? Sí. Hola, a veure. Bàsicament, quasi que les preguntes més tècniques han sigut, no sé qui les ha preguntat per aquí davant, el convencional. L'alta velocitat del convencional, són el que és l'estació, són dos crugies diferents. Per tant, tal com està previst el projecte, per construir el tren convencional, és l'estació convencional, en el Parc Central, s'ha de tornar a obrir el Parc Central en el costat del viaducte. No només això, sinó part de la petjada de l'estació convencional trepitja la projecció del viaducte. Per tant, el viaducte s'ha d'enderrocar en part per poder executar l'estació del tren convencional, deixant una única via útil, que és la que queda més al costat de carretera Barcelona. I és per allà on han passat el tercer carril. Això no sé si respon a com està pensat el convencional. A nivell d'accessos, el projecte preveu un únic accés vertical en situació definitiva, un únic accés en vertical en l'estació de tren, i en la planta menys 1 de vestíbul és allà on se separa el que és l'alta velocitat i el que és el convencional. Per tant, els forats per accedir a l'estació són els que s'han fet en fase d'alta velocitat, i en fase de convencional d'alguna manera no hi ha forats per escales perquè s'aprofita des del vestíbul que ja s'haurà executat en alta velocitat. Això respon una mica a com funciona el convencional. La via en placa, sí, és una via en placa, però bueno, el que sí que no he dit és que està protegit amb uns materials, el que són els raïls estan protegits amb uns materials elastomèrics
que justament fa el que fa que s'eviti la vibració. Per evitar vibració el que es necessita és pes i aïllant, i amb aquest sistema pues, ens garanteixen que no n'hi haurà. Una altra pregunta, el polígon, el projecte del camp de tir. Ara no sé quin any es va fer, fa relativament poc, un parell d'anys, l'Ajuntament va fer el projecte d'enderroc del camp de tir tenint en compte totes aquestes qüestions. L'Ajuntament ha assumit l'enderroc de l'Uralita del fibrociment, ja està fet, i a DIF el que se'ls ha donat és el projecte, per tant han de complir tots els requisits de seguretat que allà es contemplen, la resta d'obra. I evidentment el tècnic que va redactar aquest projecte municipal se'n cuidarà de dirigir, diguem, d'anar controlant les obres que faci a DIF. Bàsicament aquestes són les preguntes més tècniques. A veure, jo si de cas, sé que hi ha algunes altres preguntes tècniques que si de cas algú de la taula en tens més informació. Sí. Només volia dir una cosa del tema de la via en placa. També el projecte, la proposta, milloren fins i tot la secció que hi havia en el projecte, perquè només contemplava que hi havia l'elastòmer a el que és la via, i és tota aquesta massa el que ells proposen. I contestant la pregunta de l'Anna, que dèieu que també veïns també de Ramon Torre, Francesc Roger, han tingut queixes de qui havien sentit durant aquest procés de l'obra el que són els sorolls produïts per les vagonetes, és perquè la via és una via metàl·lica. Sí, vam estar-ho, vam veure-ho, i vam fins i tot amb un equip d'ells. I ara ens garanteixen de que amb aquesta nova proposta no. Però és diguéssim, és que de veritat que m'agradaria que haguessis entrat un dia dintre el pàrquing allà a les 7 del dematí i sentir la vagoneta. Se'm vaig apartar de l'espant que me'n vaig fotre, perquè em pensava que te vindrà a sobre, no? Ho hem sentit dins un habitatge del Francesc Rogés en el moment de que passaven les vagonetes, i la secció que hi ha al projecte no té res a veure amb el que ara en aquest moment està passant al túnel. Penseu que les vagonetes no passen per la via que passarà el tren, estan fetes amb trams i amb una separació de, sense exagerar, 4 dits entre vagoneta i vagoneta. No estan alineades, i si hi ha, bueno, i baixant a baix feia un soroll aixordidor. Sí que és veritat que ara estan, si se sent algun soroll, estan treballant dins del túnel, perquè el que s'ha de fer és justament pujar la cota de la via per guanyar secció i omplir-ho de formigó. No sé si... Bueno. El soroll que se sent en el pàrquing, i la senyora de Torre Girona, és la picoradora que està picant uns pilots terriblement armats a sota de tot, que nosaltres vam estar a sot, i és aixordidor. És un soroll... bueno, excepcional, és el soroll que estem sentint ara a vegades als vespres, que sentim doncs és això. Però li ben asseguro que si vostè va sota l'estació és un soroll excepcional, que en cap manera es pot arribar a fer amb una explotació normal, ho dic perquè jo també ho he sentit, Vull dir, és això ara. A les 6 de la matinada, és que esclar, és el que diu ell, no? Sí, sí. Portem 3 anys aguantant i encara estem aguantant, i no sabem ni quan acabarà, ni quan deixarà d'acabar, ningú ens està explicant res. També ara ens digueu, bueno, lo de les vies, això que deies de la vagoneta, això ja ens ho varen dir, perquè són vies provisionals, però aviam, el tren porta un pes, i esclar, aviam, entre balda i balda ja no hi ha res, i llavors el tren puja i baixa, o sigui que el catacroc el sentiràs. Contesto lo de l'arbrat, també contestant pel tema de l'arbrat, sí que hi ha
dins el compromís amb Adif i està també, ho tenen contemplat el projecte, per tant està aprovat. A part de la plantació d'aquesta compensació del 5-1, hi ha també un període de garantia de 2 anys, per tant l'Ajuntament és qui ha de vetllar perquè ho compleixin i perquè es facin totes les mesures del manteniment. I també, contestant el de les associacions de Can Gibert del Pla, ja està en aquest plànol que s'ha proposat, ja des de... ja està plantejat de la plantació d'aquí de la plaça Pere Calders, ja hi ha una proposta de cada plantació que ja està dintre d'aquest any, això ja està tirat endavant. I també del tema del... perdó? Parlarem, sí, podem sí, sí. I llavors només una cosa petita, el tema de papereres de Passatge Farinera, que també una altra consulta, va ser un descuit que es va demanar des de l'obra i es va demanar ara quan farien el Francesc Roger, se'n demanarien un parell més, vull dir, és una cosa que ja ho teníem en compte. I la cadira aquesta ho anirem a mirar i si cal es canvia, que això no costa res. Respecte a la plaça Europa, doncs en l'exposició que ha fet en Xavier, em sembla, s'ha mostrat ja una possible ordenació, que és la que estem estudiant, amb més possibilitats. De fet, la novetat és que desapareix la rotonda, perquè abans de les obres ja teníem molts problemes amb aquella rotonda. Resulta que hi ha una intensitat de vianants molt alta. La rotonda es funciona molt bé pels cotxes, però per les bicicletes i pels vianants no, perquè no porten seguretat. Per donar seguretat a les persones, nens, gent gran, persones despistades, etc., doncs és necessari posar semàfors. Llavors, al moment que tu semaforitzes una rotonda, doncs perds capacitat. Llavors, a vegades, la millor opció és fer una cruïlla convencional amb semàfors i una bona progressió a passos de vianants. Un exemple d'això, per exemple, és quan es va fer el pla d'accessos a la ciutat, allà a la Devesa, que es van fer rotondes, al final vam tenir que acabar posant semàfors a tots els passos de vianants perquè els vianants ens deien no tenim seguretat a l'hora de passar. Per tant, el dibuix que s'ha mostrat abans, no sé, Mireia, la podries posar, és una cruïlla convencional, i el que estem estudiant sobretot, i per aquest ordre, primer són els fluxos de vianants, que és una cosa que l'Associació de Comerciants de Sant Narcís ens ha remenat moltes vegades, és a dir, recuperar aquest anar a peu, els cicles de bicicletes també reforçarem molt, el transport públic. Hi ha un factor que no sé si vostès s'han donat compte, però que ens complica molt la solució, que és l'entrada i sortida a l'estació d'autobusos soterrada, que estan allà, és una boca que es veu, que no sé si vostès s'han donat compte, ara ho farem. I també estem mirant que aquesta ordenació, no només de la plaça Europa, també estem mirant recuperar la Santa Eugènia, hi ha aquella rotonda rara que teníem. Sí, aquí a la dreta, bueno, no tenim rotulí ni cosa. No, no tenim, doncs no. Bé, a la dreta del passeig d'Olot veuen que hi ha com una entrada o com un rectangle, allò és l'entrada i sortida a l'estació d'autobusos soterrada. I aquí sí que tenim una condició, i és que els autobusos han d'entrar i sortir per totes direccions. Pensi que aquí van tot el transport interurbà. Per tant, nosaltres ara estem fent uns càlculs, encaixant tot, recuperant Josep Maria Gironella del doble sentit de circulació, que no sé qui ho deia, això també estem valorant, i encaixant-ho tot també estem valorant intentar enllaçar Josep Maria Gironella amb la prolongació del carrer de la Creu. Això ens interessa per descarregar l'Avinguda Sant Narcís, la carretera Barcelona, això també ho estem intentant encaixar, i ara estem estudiant tots els possibles moviments, quins es poden fer i quins no, perquè clar, els temps de semàfor són els que són, si deixem fer molts moviments, a vegades després ho tenim col·lapsat. No sé si vostès se'n recorden, ja fa molts anys, la cruïlla carretera Barcelona amb passeig d'Olot, que vam tenir que prohibir un gir a l'esquerra perquè se'ns col·lapsava el moment que vam prohibir el gir a l'esquerra. Va haver fluïdesa, per tant estem estudiant tot això, és a dir, quins moviments podem deixar perquè hi hagi la màxima fluïdesa, però sempre amb aquest ordre, vianants, bicicletes, transversalitat, etc. Estem estudiant, Sí. Bueno, recuperem... Al revés. Aquest dibuix no hi és, la rotonda, però la rotonda el que hi havia era un gran espai a dins que no en gaudíem.
Ara, el treu la rotonda, bueno, no, en gaudim més. Jo de vista sí que en gaudia. Bueno, no sé, no, és que no hem arribat en aquest detall. Estem estudiant el tema circulatori. Estem encaixant-ho tot, eh? I li dic que és la proposta més segura, no és l'única que estem estudiant, però és la que més estem acabant de fer. Molt perjudicats els que vivim allà. A sobre d'aguantar les obres, ara el que és el passatge ens el canviareu completament. Però jo crec que, bueno, això és qüestió de gustos, eh? El tema paisatge urbà és una qüestió de... Home, era una zona verda a la plaça. Li repeteixo, és a dir, tenim, abans la plaça Europa era insegura, és a dir, els passos de vianants no eren segurs pels vianants, ni pels circuits de vianants. Això és una qüestió. No sé si en recorda vostès que només estaven semaforitzats dos passos de vianants. I la gent que travessava el parc central, amb tres de carrils de circulació, no tenien cap protecció de pas de vianants. Penso que nosaltres hem d'oferir solucions segures. No, no, bueno, jo... És el que estem estudiant en aquests moments. Si no, pel carril d'obres. Pel carrer Oviedo estan entrant cotxes a la nit. Ho estem estudiant, vull dir. Llavors, tot és qüestió que un dia es posa un cotxe a patrulla allà i el que entri li caigui una bona recepta i s'acabarà. A veure, sí, jo el que sí voldria dir és, bueno, alguna pregunta que ha fet al·lusió directa a mi, jo visc al parc Sant Narcís, i la veritat és que ara hi dormo, no hi faig gaire vida, però a les nits estic a Sant Narcís, que de fet a les nits és quan hi ha els problemes. Amb això del reglament del fòrum, bueno, jo m'he excusat abans de començar, el reglament del fòrum, passat aquests 15 dies perquè la gent faci aportacions, jo em comprometo a convocar a totes les persones que hagin fet les aportacions i en la mesura de les possibilitats transaccionarem les aportacions i mirarem a veure si en el proper fòrum es pot portar ja una proposta de reglament que vagi bé a tothom, no? El que deia la Catalina, de les terres les haurien d'haver acabat de treure totes. Les haurien d'haver acabat de treure totes i, bueno, pel que diu vostè, no les deuen haver acabat de treure totes. Jo això, aquest vespre sortint d'aquí, trucaré a la cap d'obra, a veure què és el que passa, no? Jo, és veritat que això, tot i que soc molt proper a les obres, que segurament soc el veí més proper de tot Girona, però això, el forat aquest perquè està traient la terra, a mi em queda una mica lluny. Després, per contestar també una pregunta del Parc Central, sí que a la primera reunió que varen tenir amb el president de l'Associació de Veïns de Sant Narcís i el de l'Associació de Veïns de Bisbe Sivilla i algunes persones de Josep Maria Gironella, els vaig ensenyar un plànol, un esbós de que l'Ajuntament estava treballant amb el sentit de recuperar tota la franja que heu vist aquí en el PowerPoint que queda fora del sostre de l'estació. Els d'ADIF, abans de la primavera, han d'haver acabat la impermeabilització, després retiraran les valles i tant com retirin les valles, nosaltres avançarem. Els arbres mirarem de plantar-los encara que no hagin tret les tanques, de manera que quan traguem les tanques pràcticament el parc recuperi l'aspecte que havia tingut sempre. I bueno, a la plaça Caldés es posarem d'acord, si cas, abans de fer una actuació amb l'Associació de Veïns, perquè a nosaltres ens costa el mateix plantar lledoners que plantar alzines o que plantar roures, i si vosaltres esteu contents, doncs mira, millor per tothom. I jo em sembla que no em deixo res més. Si l'alcalde vol tancar... A veure, jo tinc ganes de fer una referència a totes i cadascunes de les intervencions. Sí, disculpeu, però si us sembla, hi ha una petició de paraula demanada pels representants dels grups municipals que crec que haurien d'intervenir. Si us sembla, em semblaria també just que ho fessin. I després, jo si voleu, després intentaré respondre a cadascun de vosaltres perquè hi ha quedat algunes coses per respondre, i si és oportú de tornar a obrir un altre torn amb tot, sense cap tipus de problemes. Per tant, si us sembla, fem el mateix criteri del ple, de menor a major. Té la paraula el senyor Joan Olòriz, portaveu d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. A veure, jo he demanat la possibilitat de que com a grup municipal pugui intervenir, no en nom de tots, sinó del meu grup propi, per dues raons. Primer, perquè penso que aquest fòrum
cada cop que el fem anem millorant, és a dir, no hem trobat encara la forma adequada, però pel que veig a la taula s'adona l'oportunitat que acabem de trobar quina és la forma de diàleg més adequada, i segon, perquè penso que estem en un moment clau, el mes de febrer sembla que tindrem una audiència, i per tant sí que seria bo a partir d'ara octubre fins al febrer tenir una fulla de ruta que ens permetés treballar més bé en el proper fòrum com a instrument de diàleg. Primera constatació per mi important, és a dir, és l'únic marc, en el menys al qual jo vinc, en què veïns de tots els barris de la ciutat intervenen. I per tant tens una informació directa del conjunt de veïns. Les altres reunions es fan sectorialitzades i per tant els veïns saben el d'aquell barri o el d'aquell carrer. Per tant, és bo l'existència d'un espai conjunt de ciutat. Segon element, que també penso que és clau, també és un espai en el qual tornem a refermar com a grups que en els temes de l'alta velocitat i del convencional no podem jugar a polítiques partidistes. És a dir, sols se'ns farà cas com a ciutat, i torno a refermar la meva voluntat en aquest sentit, si anem junts, ciutadans i conjunt d'ajuntament. Aquí s'ha dit moltes vegades, Adif i l'Estat és un instrument molt poderós que ens mira molt des de lluny i hi ha moltes dificultats de fer-los a formar. Per tant, en aquest sentit, jo m'adhereixo al que ha dit abans l'alcalde, de que en el tema del tren convencional poder caldrà reformar en ple la nostra voluntat comuna, però també estaria bé, i aquí ho llenço, que en l'audiència pública hi hagués aquesta voluntat comuna d'Ajuntament i Ciutadans perquè se'ns faci cas. Perquè indubtablement aquest 2012 sabrem si hi ha convencional o no. I això ens desfarà incògnites o ens generarà en el futur més preocupacions. És molt important que en aquest 2012 això ho sapiguem, perquè aleshores alternatives que aquí he sentit, algunes doncs, que s'haurien d'estudiar, d'altres que poder haurien de fer-se, poden plantejar-se a curt termini o no. En tot cas, a priori, sempre hem pensat que si s'havia de soterrar, que soterri tot, i que aleshores la pell, l'espai que deixi alliberat, compensi el patiment de molts ciutadans perquè guanyem espai alliberat. I aquest és una mica el meu reformament, i penso que malgrat que puguem sortir amb el regust de boca de que hi ha coses que poden no han funcionat prou bé, atenció, si continuem aquest fòrum, si continuem aquest espai, és el bon camí. I una última suggerència, vam acordar pel tema d'informació un conducte que era tren d'alta velocitat centre cívics, director de centre cívic, per en plafons tenir tota la informació al dia. Jo penso que si es renova aquest compromís serà molt més senzill rebre la informació a temps i doncs, amb un fil directe que el ciutadà que va al centre cívic ho pot veure sovintejat. Res més. Algun altre grup municipal pot fer ús de la paraula? La Concepció Verà i del Partit Popular. Bé, moltes gràcies. Perdona, em penso que tocava abans amb en Jordi Navarro per ordre i tocava amb el de la CUP. Gràcies. Bé, jo una mica volia comentar només un parell de coses, una mica insistir en el que ja s'ha dit. Aquest fòrum, aquest és un espai de debat que ha de ser de tots, dels ciutadans, no només dels polítics, sinó que ha de ser de tots. Per tant, s'ha de mantenir i sobretot és molt important fer-ne difusió. Ja s'ha dit diverses vegades per aquí, però que penso que és vital que en fem molta difusió d'aquest fòrum, perquè si no en fem difusió la gent no se n'assabentarà i no en podrà participar. També penso que cal fer una al·lusió necessàriament als compromisos adoptats que hi ha hagut des de fa temps. Estic pensant en el famós programa de TV Girona que no s'ha passat, que seria una eina de difusió i de transparència informativa molt important. Hauríem de mirar entre tots com sigui que aquest programa TV Girona es faci. També estic d'acord amb això de que en el centre cívic s'habilitin punts d'informació permanent, perquè és, penso jo, el mínim, que en els barris més afectats que hi hagin aquests punts d'informació permanent. Ja sé que ara potser diguent això sembla una mica un lloro, perquè això s'està repetint des de fa anys, però potser ja toca aplicar-ho d'una vegada. Finalment, només faré un parell de reflexions. Jo penso que Girona té tres principals problemes: la crisi, la mobilitat i el col·lapse circulatori, i el tercer, sens dubte, és tot el col·lapse ferroviari de les obres del TAP i les incògnites que ens pot suposar el tren convencional. Per tant, és un problema importantíssim, un dels problemes més importants que afecten segurament a tots els ciutadans de Girona, només els dels barris més afectats, perquè la resta també els pateixen o també els patim. Per això penso que és molt important que tot aquest afer no es deixi només en mans de polítics.
Fa aproximadament 10 anys, aproximadament 10, 11, 12 anys, ara no recordo exactament quan, es va prendre la decisió de que el tren, el TAP, s'havia de fer arribar fins a Girona i s'havia de fer una estació soterrada. Fa molts anys els que van decidir això segurament no eren conscients del calvari que haurien de suportar anys més tard els veïns que estan patint les obres. Per això jo vull remarcar el fet de que si s'ha de tornar a prendre una altra decisió en referència al tren convencional, penso que ha de ser més participada i crec que no és descabellat posar totes les propostes sobre la taula i que escollim entre tots plegats, càrrecs electes i ciutadans, la solució millor o com a mínim la menys dolenta. Res més. Gràcies. Té la paraula la senyora Concepció Verà, portaveu del Partit Popular. Gràcies, senyor Calde. Jo seré molt breu perquè tampoc faré ara reivindicacions aquí de grup municipal, que tenim un espai on fer-les, que és el ple de l'Ajuntament cada mes. Per tant, jo no he vingut aquí a fer ni campanya electoral ni molt menys reivindicar coses que reivindicaré com a grup municipal on em toca, que és el ple de l'Ajuntament. Jo crec que avui ens agradi més, ens agradi menys, considerem que està més ben organitzat o menys ben organitzat. Ens hem de felicitar que haguem pogut celebrar un altre fòrum ciutadà en relació a les obres del tren d'alta velocitat. Fa un any i mig no teníem res sobre el tren d'alta velocitat, ara hem fet ja una audiència i hem fet dos fòrums, per tant jo crec que ens hem de felicitar. A poc anirem encaixant les peces que ens falten i ens posarem d'acord tots. Gràcies a Déu, els que dissenyen els projectes del tren d'alta velocitat i del tren convencional no som els polítics sinó els tècnics, perquè si ho féssim els polítics segurament faríem verdaderes bestieses. Tenim tècnics, bons tècnics, jo crec que tant en el Ministeri com a l'Ajuntament, que vetllen perquè les obres tiren endavant. Nosaltres som conscients, com en són conscients tots els ciutadans, de que quan hi ha obres de ciutat, doncs hi ha les zones afectades, els veïns ho passen més malament i per tant reclamem el que sempre hem reclamat, molta informació, la màxima possible, que se'ls atengui totes les peticions i les queixes que tinguin i que se'ls intenti solucionar el problema que plantegen en aquest moment, perquè som conscients doncs que una obra d'aquesta envergadura doncs porta inconvenients i porta problemes a la gent del barri que ho pateix. Però bé, jo també que crec que tots hem de ser doncs prou solidaris i poc egoistes, en el sentit de que potser ens toca on vivim aguantar obres de ciutat, però que quan un cop estiguin acabades doncs la millora per tota la ciutat i tots els ciutadans doncs també l'hem de tenir en compte i l'hem de valorar, que crec que és el que seran tant el tren d'alta velocitat com el tren convencional. En relació al tren convencional hi ha un projecte, a més un projecte que tots els grups municipals ja van veure, és el primer projecte que es va fer per part del Ministeri de Foment, a més un projecte que no afectava el barri del Pont Major de Girona com sí que afectava el segon projecte al qual se'ns va enviar. A partir d'aquí no n'hem sabut res més, portem jo crec que són 4 anys ja sense saber res del tren convencional. Bé, jo estic convençuda que això a partir del 20 de novembre canviarà, que sabrem ràpidament a partir del 21 de novembre el que hem de saber sobre el tren, no, home, però ja que heu parlat tant del tren convencional i fa un moment se n'ha fet referència al portaveu de la CUP, deia fa 10 anys, efectivament és fa 10 anys, va ser el 2001, som 2011, fa 10 anys es va decidir que el tren anava soterrat a la ciutat de Girona, tant el convencional com el d'alta velocitat. Les persones o el partit que en aquell moment va decidir allò segueix pensant el mateix. Estic convençut que a partir del 21 de novembre, com que qui guanyarà serà el partit que segueix pensant el mateix, les coses podran anar més ràpid. Moltes gràcies. Sort que ha dit que no faria campanya, eh? Té la paraula la senyora Pia Bosch del Partit dels Socialistes de Catalunya. Bé, bona nit. Jo no havia demanat tampoc la paraula, però sí que no vull desaprofitar aquesta oportunitat, no pas per fer campanya electoral, per descomptat, sinó per poder adreçar-me també a tota la gent que heu vingut avui aquesta nit aquí en nom del meu grup, no? Per dir molt poquetes coses. En primer lloc, una, jo crec que aquesta és una oportunitat per dir-ho avui, fer un reconeixement directe a tots els veïns i veïnes que han patit, pateixen i encara durant uns quants mesos, no? Hi ha molts menys dels que han passat, però uns quants, patiran les molèsties d'aquestes obres, no? Tots sabem que una molèstia que dura un dia no passa res, però una molèstia, com deia abans, no me'n recordo, perdona'm, et conec, l'Anna, es fa molt pesada. Per tant,
ho pateix una part del veïnat, ho gaudirem tots. Jo crec que és una bona oportunitat avui donar-vos les gràcies perquè aquesta és una obra importantíssima. Jo ho deia abans, jo crec que és segur la inversió més gran que haurà viscut al llarg de tota la seva història la ciutat de Girona i l'obra més gran i més important de la història d'aquesta ciutat. I per tant que val la pena agrair a aquells que, bueno, sense voler, però els hi ha tocat, doncs estan patint per tots. Jo també vull fer un agraïment a l'equip de govern anterior que ho va fer també com va saber i que va patir la part més complicada d'aquestes obres i va procurar doncs fer tant com va poder una bona gestió d'això. Congratular-nos de que gairebé la meitat d'aquestes obres, les del tren d'alta velocitat, estan ja en fase molt acabant i que per totes diguem-ne les pors i les angoixes que havien generat, doncs jo crec que hem de fer honor a la veritat i dir que aquesta és una obra que ha produït molèsties però que ha transcorregut extraordinàriament bé i que tècnicament doncs ha fet una gran feina, no? Tota la preocupació que hi havia per al barri del Pla del Güell, doncs, que era una preocupació legítima, jo crec que s'ha fet extraordinàriament bé. Comprometre'ns de nou, ja ho vam fer durant la campanya i ho hem fet des de sempre, amb un compromís del nostre grup amb demanar i perseguir el soterrament del tren convencional. Jo crec que és una oportunitat per a aquesta ciutat, que és veritat que la patirem durant un temps nosaltres, però que és una oportunitat pels ciutadans que hi són ara i pels ciutadans del futur, i per tant que val la pena que pensem una miqueta no només amb els que hi som ara, sinó també amb aquells que ens venen al darrere. I en aquest mateix sentit, i pensant en el que ens ve al darrere, un compromís també per part nostra, que també el portàvem en el nostre programa i que des de l'oposició, doncs, per descomptat, treballant amb la resta de grups municipals, ens hi comprometem al màxim, que en l'oportunitat que s'obre per aquesta ciutat, en els espais que alliberarà l'enderroc del viaducte, en els espais que alliberarà per la ciutat i, a més, per l'oportunitat que suposa l'arribada del tren convencional, nosaltres creiem que hem de treballar amb una participació molt àmplia, procurant que hi hagi una participació, la d'avui està bé, però jo estic d'acord amb en Martí i amb altra gent que ha dit el mateix, hi ha d'haver molta més gent que hi participi, i per tant treballar amb una participació al màxim d'eixamplada possible en la definició i en la definició de com hem d'aprofitar col·lectivament aquesta oportunitat, no només física de com s'ha de distribuir tot aquest espai, sinó també aquesta oportunitat de futur que és aquesta gran obra per aquesta ciutat. Moltes gràcies. Bé, gràcies. A veure, unes qüestions prèvies. Per qui ha planat la idea, en fi, de com es havia d'organitzar aquest fòrum ciutadà? Nosaltres hem agafat, diguem-ne, l'eina que hem trobat en l'Ajuntament, amb un reglament determinat que definia molt clarament què era el Fòrum Ciutadà i què era l'audiència pública. I és normal que s'hagi produït una confusió en aquest sentit de pensar, doncs, que el Fòrum Ciutadà potser li hauria calgut una promoció i una articulació com a audiència pública. Bueno, potser hem d'establir-ho d'aquesta manera, però en realitat amb el que es va definir i el que es va proposar hi havia uns components que ara hem decidit que obrirem, però hi havia un perfil de components i de treball i hem volgut ser respectuosos amb aquesta fórmula que era la que existia fins ara i oberts a canviar-la. Per tant, aclarir aquest element i sens dubte que l'audiència pública ha de ser efectivament una eina d'altíssima participació, però no només, sinó de qualitat de la informació a traslladar. A veure, en Josep Maria Castanyer a l'inici ha fet una pregunta molt senzilla que em penso que és la que es fa la majoria de la gent i jo també me la faig. Quan s'acabi l'obra haurem de tornar a remenar per fer la segona part de l'estació? Ha preguntat això, no? Diu, tornarem a patir? Sí. I en aquests moments, tal com estan les coses, tal com són les previsions, tal com és el que ha volgut la ciutat en el seu conjunt, caldrà fer l'obra del tren convencional i per fer-la, efectivament, s'haurà de tornar a remenar i molestar a la zona del Parc Central. Més clar no ho puc dir. Ara bé, enllaçant amb el que ha dit en Jordi Mateu, que em sembla interessant,
Jo crec que no ens podem resignar només a això. Tu has fet una suggerència que em sembla que val la pena que estudiem. I que en tot cas, si no la fa ADIF, si no la fa qui sigui, des del coneixement i serveis tècnics de l'Ajuntament el podem promoure. És a dir, és possible, és tan descabellat pensar que en el túnel del tren d'alta velocitat es pugui aprofitar també, entès, si no entès bé, malament, per ja ho fem servir tot? A mi no em sembla cap idea descabellada. Per tant, no sé si és possible o no tècnicament, però com que al revés sí que és possible, és a dir, sí que es pot posar un tercer rail per fer passar trens d'ample europeu pel viaducte, home, potser no és tan beneït pensar que al revés també és possible. Per tant, crec que tenim l'obligació d'estudiar-ho. I, a més, no, de fer els estudis per part nostra, almenys que quedi clar que ho hem mirat, que ho hem estudiat i que si s'ha descartat perquè tècnicament és impossible o inviable, escolta'm, que quedi clar. Però em sembla que si tenim aquesta possibilitat, en benefici justament d'aquesta amenaça, o sigui, per conjurar una mica aquesta amenaça que hi és, home, tenim l'obligació d'explorar-la. Això també, en fi, recullo el suggeriment, em sembla que no és una cosa que sigui descartable i que en qualsevol cas podem estudiar. Sobre... He de dir que no hem fet l'inventari, Josep Fortian, dels metres quadrats d'ombra. Jo almenys no els sé, i em disculpo, i procuraré saber-ho, els metres quadrats d'ombra que hem perdut. I en qualsevol cas seria imprescindible per poder-los recuperar saber quants n'hem perdut. És una cosa que ens dedicarem a fer de manera urgent, i en les previsions de com recuperem aquesta zona és evident que hi ha d'haver-hi també respostes a la sensibilitat que tu planteges. L'Anna Teixidor, crec que les respostes més o menys han vingut donades, però només voldria un aclariment. El soroll de les vagonetes suposo que ha desaparegut, o encara continua? Val. La vibració aquesta que sent, aquest soroll que sents, és continu, dia i nit. Dia i nit. L'Ester, el calendari de la reobertura no te'l puc donar, tota sinceritat, però sí que després de fires proposaré una reunió amb els comerciants de la zona de la plaça Europa. En Jordi Mateu, en fi, ja crec que el gruix de la intervenció de la resposta, però sí que aprofito també, tu ens parlaves que no ens venguem els terrenys del Parc Central, no ens els vendrem. No ens els vendrem, nosaltres no, per més pressions i propostes que hi hagi en aquest sentit. Però em sembla que la posició, no només de l'actual govern, crec que aquest és un debat que hem tingut tots els grups polítics, i en aquest sentit hem explicitat que sobre el sòl alliberat nosaltres només hi podem preveure usos públics i ciutadans. Un altre debat que hem de tenir, i que l'hem de tenir plegats, és si... imaginant tota aquella esplanada alliberada, és bo o no és bo en la idea de cosir barris, si cal algun element a l'entremig o no. Però és un debat que hem de tenir nosaltres, no ha de venir condicionat perquè un senyor hi tingui unes expectatives determinades, que quedi clar i quedi dit així. En Martí, expressar la seva decepció, puc entendre les raons de la teva decepció, però en relació a alguna qüestió que has esmentat no hi puc estar d'acord. Una de detall, ens has retret fins i tot que la nota de premsa la fem el dijous. Home, crec que és el dijous que l'havíem de fer, perquè si havia de sortir el diari, havia de sortir el dia en què es feia el fòrum. Si ho haguéssim fet una setmana enrere, te garanteixo que publicant-ho una setmana enrere l'eficàcia de la crida a través dels mitjans de comunicació no hauria estat la mateixa. Però reconec segurament que amb aquesta visió de fòrum cívic més proper a audiència pública, doncs si en l'imaginari tenim més audiència pública que fòrum cívic, que fòrum ciutadà, perdó, és evident que hi hauria faltat gas en la promoció pública de l'acte, això és evident, i en tot cas quedarà acreditat perfectament quin és el nostre compromís quan hi hagi l'audiència pública. No tenim por, Martí, i en relació a que les coses es preparen abans, segurament tens raó. Però hauríem de fer una reflexió tots plegats de si la informació que ha circulat en els àmbits de què ens hem dotat, per exemple la comissió de seguiment política, ha fluït amb normalitat i amb lleialtat, i no ha estat així.
Per poder preparar bé la informació, per poder-la explicar bé als ciutadans, necessites tenir tota la informació. No només la de DIF, sinó també la de la Casa de la Vila, o la que arriba a la Casa de la Vila. I això no ha estat així. Això no ha estat així. Per tant, com que això és una cosa que hem d'esmenar, doncs estic convençut que aquí només podem fer que millorar. Val? Però algunes coses que demanen resposta dels ciutadans, si no tens tota la informació, és difícil poder-los planificar. I algunes de les coses només ens hem assabentat perquè estem al govern. Si no, potser no ens en assabentaríem. La Natàlia Jovinyana, en fi, crec que la resposta ja l'ha donada. I la pregunta és molt concreta, és quan s'acabarà de treure la sorra de davant de la fanera Teixidor, mirarem quina resposta hem de donar a això. Amb en Josep Maria Dalmau, ell parlava que s'ha perdut l'oportunitat de negociar el tren convencional. Jo, malgrat les dificultats i el marge de l'estudi que hàgim de fer en aquest sentit, jo no tiro la tovallola, Jo no la tiro, no la llenço. I jo crec que si el compromís dels partits polítics es manté, els de Girona, es manté, l'hem d'exigir i ha de ser una realitat. Jo sóc, en aquest sentit, evidentment tinc un punt de preocupació lògica com la que teniu tots vosaltres, però amb això té raó Joan Olori, d'això és que això fa això el 2012 i no tenim massa mesos, no donarem molts més mesos dels que pertoquin a la nova administració del color que sigui a que ens doni una resposta que ja hem sol·licitat per altra banda. Vull recordar en relació al compromís de tots plegats que la petició que jo vaig fer al ministre d'entrevista la vaig fer en nom de tots els grups municipals i demanar-li una entrevista conjuntament amb tots els grups municipals i crec que això s'ha de continuar fent d'aquesta manera i en aquest sentit crec que es resol, Josep Maria, els compromisos de ciutat sobre el sòl alliberat que tu reclamaves. La Gemma Clarissó, són tres preguntes molt concretes, com es resol la provisionalitat, hi haurà unes limitacions òbvies que són les de, en fi, encara no hi ha la previsió del tren convencional. La Gemma no la veig, no sé si ha marxat, sí, val, de culpa, és que m'he tret les ulleres i per tant fins que no hi hagi un horitzó claríssim sobre el tren convencional és impossible calendaritzar l'acabament de la provisionalitat, deixi'm-ho dir així. Ara bé, sí que preveiem que hi haurà una resolució, no diré còmoda, perquè no ho és, però almenys diàfana, transparent, útil d'aquesta provisionalitat en el temps que duri. Dilema que tenim aquí. O sigui, la provisionalitat ha d'estar tan ben resolta com perquè algú pensi que pot ser definitiva? No. No. S'informarà als ciutadans? Sí, rotundament. Hi haurà un procés o processos o eines participatives per anar definint el que, no només les qüestions puntuals, entenc jo, de l'obra, sinó tota la visió de ciutat en relació a sí, per descomptat. Però torno a la resposta d'abans. Cal que la informació flueixi. Cal que flueixi amb lleialtat. És a dir, no pot ser que un govern municipal del color que sigui guardi al calaix informació rellevant d'aquest tema i que no la comparteixi. No pot ser. Per tant, l'hem de compartir i a partir d'aquí sí que es pot plantejar qualsevol procés participatiu. En fi, la resta crec que ja més o menys s'ha anat resolent. Me fa l'efecte que hi havia una petició de paraula abans, alguna petició de paraula més. Si voleu, fem un últim torn molt ràpid, perquè ja és una mica tard, no amb ganes de tallar la paraula a ningú, sinó... Sí, una mica... Jo, a més, també formava part d'un grup de ciutadans que fèiem abans del canvi de govern. Fèiem unes visites periòdiques que havien de ser primer cada dos mesos, després cada tres, i ara diria que fa un any i mig que no la fem, que és la comissió de seguiments que fèiem, que cada tres mesos així se'ns explicaven les obres i, hi érem tota una colla de gent que tothom qui va voler s'hi va apuntar. Aquesta no, ara estava buscant la data i no, mira, l'última reunió del 16/2/2011. Que va ser on se'ns van informar que començarien a fer treballs nocturns. Estaria bé recuperar les eines que fins ara ja hi havia, que no sé si és perdona, que no... Perdona, si el fòrum es manté l'audiència a la freqüència de 3 mesos... Si hi ha un fòrum ja cada 3 mesos, també entenc que no cal. Podria... Però, una mica era això. I llavors també comentar-vos que el que dèiem,
en aquestes reunions ja s'havia parlat del creuament, que ja ha saltat una mica la polèmica, del creuament de Josep Maria Gironella i no sé què. Evidentment les propostes les ha de fer un tècnic, que és qui entén, això és evident. El que passa és que els ciutadans el que volem és dir-hi la nostra abans de que estigui decidit. És a dir, jo o nosaltres ens espantem quan veiem un plano amb no sé què i se'ns diu, no, és que aquí com que hi ha el no sé què, la plaça Europa ja no hi és, el Colom ha volat i tot això ens espanta. Llavors, evidentment s'ha de fer una proposta, s'ha de fer una proposta que l'han de fer els tècnics, que són qui entenen, però després els ciutadans hem de saber-ho i hem de poder-hi dir alguna cosa, que entenc que per això és el fòrum. Ja està, era només això. Hi ha dues paraules més, Fortià. En el seu moment, Carles, ens vares dir a l'Associació de Comerciants d'aquí de Sant Narcís la possibilitat de trobar, o sigui, jo crec que quan tu has esmentat de que no hi havia d'haver la provisionalitat que tindrà aquest procés, no l'hem de solucionar tan bé com perquè la gent pugui arribar a pensar que allò està resolt, i estic d'acord però només en part, perquè penso que tots els que estem aquí el que realment volem és que després de que durant ja no se sap la quantitat d'anys el que és l'Eixample de Girona està completament separat de el que és la zona de Sant Narcís, Sant Eugeni i tot això, potser ja n'hi ha una mica prou després dels resultats que s'han vist a nivell de comerç, a nivell de degradació d'algunes zones d'aquests barris. Jo em sembla que demana aquesta provisionalitat, que a més no sabem quant de temps tindrà, una resposta per part de tots aquests estudis que vagi més enllà de deixar el descobert i la possibilitat de tenir les ombres, etc. Però hem de fer uns camins molt visibles, molt transversals, i redissenyar el parc, el que queda de parc en l'entorn allà on te queda, perquè realment no siguin barreres com han representat aquests últims anys, en què va néixer un parc molt bucòlic i es va acabar convertint en un, en castellà es diu estercolero i en català no em surt la paraula. Un femer. O sigui, ha de deixar de ser un femer i ha de ser una via en el qual s'hi han de posar uns elements que realment siguin atractius pel ciutadà, claríssimament, siguin volant en un pont o siguin no sé com. Però això us hi heu de posar de manera que, molt bé, serà provisional, ni que costi diners, no sé d'on s'hauran de treure, però s'ha d'aconseguir que aquesta provisionalitat no ens torni a deixar una vegada més penjats amb aquesta transversalitat que estem demanant des de fa tants i tants anys i que seria un element tan cohesionador per la ciutat. Només volia dir això. Molt bé, i l'última paraula... Si podeu dir el nom millor, sisplau. Sí. Hola? Sí? Em sent? Soc en Xavier Villarreal, un veí de Santa Eugènia i bueno, he vingut aquí a informar-me. A veure, jo la meva pregunta era, bueno, veig que la fórmula del fòrum funciona bé, però tema comunicatiu entre ciutadania i el que és l'equip de govern o representants de l'Ajuntament, però bueno, jo tinc una pregunta de base de tot això és, jo voldria saber quin és el grau de capacitat que té el mateix Ajuntament a l'hora d'influir en aquests grans temes que afecten a tots els veïns. Perquè clar, jo veig que després del decret de l'alcaldia que es va presentar i que DIF va ser capaç, sense no sé si moltes traves, fer aquesta pròrroga de 10 dies, que després s'ha convertit en molts més, com estan dient per aquí darrere, de treballs nocturns, doncs clar, jo penso això, dic, hosti, quin grau té l'Ajuntament a l'hora d'influir en aquestes grans decisions. I crec que en té molt, però clar, igual que diu el senyor Lòriz, que jo estic d'acord, hauria de ser, en té molt, però des de la unitat, tant dels grups municipals, com tota la ciutadania, com tots plegats i com a societat, quasi bé. Però, no sé, la ciutadania sí que respondria, perquè mireu-nos, estem tots aquí, i hem vingut, i continuem pensant i creient en aquesta fórmula de comunicació, tot i que fins ara ha funcionat, però bueno, els primers que jo crec que haurien de donar exemples són els mateixos grups municipals, però no en paraules o en pregonant notícies o dient que sí que ho fareu. Jo el que esperaria de vosaltres seria una actuació, algo ferm, algo fort, algo escrit i algo que realment a nosaltres ens digui, ostres, doncs sí, ells han començat, doncs nosaltres anem darrere.
i aconseguir que d'aquí 3 mesos, 6 o el que calgui, en aquesta taula estigui assentada a DIF, perquè a mi em sembla que és una vergonya que no hi sigui. I per què no hi és? Perquè sí, veuen que la ciutadania es queixa i que l'equip de govern també, però veu que no hi ha unitat, i fins que no la tinguem no farem que se senti, i res més. Jo en relació al que he comentat de la provisionalitat he fet una pregunta només expressant un dubte que l'hem de resoldre entre tots, en relació de si hem de, fins on hem d'invertir o hem de demanar que inverteixi a DIF en la resolució d'aquell espai. Ho he fet pensant que a vegades, i estic completament d'acord amb tu, que hem de crear estratègies de connexió, perquè potser aquell sòl alliberat i erm de gran esplanada potser separa més que no pas apropa. I hem de buscar estratègies, un dia parlàvem d'uns camins, uns itineraris, efectivament, perquè en el marc d'aquesta provisionalitat hi hagi coses que ja siguin estructurals. És a dir, que no hàgim de tornar després a recosir els barris, sinó que si ens disposem a pedaçar, que ho fem des d'ara. Ho deia en aquest sentit, formulava un dubte, en tot cas que l'hem de compartir amb Xavier. El grau d'influència és el màxim que puguem. El decret d'alcaldia es va fer perquè hi hagi una base per poder aixecar acte i prendre les mesures sancionadores que convingui. A mi he de dir que la resposta de DIF no em va agradar, en el sentit d'insinuar que hi havia unes noves normes. No és veritat, són les normes que ja existien, no ens n'hem inventat cap, simplement li hem demanat que compleixi les que ja són vigents, que el compliment d'aquestes normes obligaria un replantejament del calendari, intentant amenaçar que les obres s'allargaran com a conseqüència d'aquesta exigència de l'Ajuntament. Bé, al final passarem comptes i mirarem quin és el grau de compliment de DIF d'aquest decret, i evidentment res no és gratuït ni és innocent. I em fa l'efecte que primer havia de quedar clar que hi havia una posició del govern en relació a les obres dels treballs nocturns. N'hem fet un seguiment fins ara, sabem que hi ha hagut alguns incompliments. Dit això, però, és veritat que això no exclou que si DIF et planteja la necessitat imperiosa de fer uns treballs a la nit, ho posis a la consideració dels veïns afectats. Amb la idea, i així penso que va quedar clar, que l'Ajuntament es mantenia ferm amb la negativa si els veïns consideraven que no es podia concedir aquella excepció al decret. Aquesta és la idea que es va traslladar. Realment els veïns van entendre, i crec que van prendre una bona decisió, de dir, escolta'm, segurament és inevitable, fem-ho d'aquesta manera. Que llavors ha dit, li has donat el dit, s'ha agafat el braç? Bé, doncs aixecarem totes les actes que faci falta. Nosaltres no tenim la Guàrdia Civil per anar a parar les obres. Però, home, crec que a DIF, pel que s'hi juga a la ciutat de Girona, li convé tenir un respecte i un comportament respectuós en relació a les normes de l'Ajuntament. Escolteu, mirarem de garballar tot el que avui s'ha dit aquí, que ha estat molt, jo he pres nota de tot. El proper fòrum no tinc cap dubte que sortirà millor, des de tots els punts de vista. Segur que hi haurà elements de crítica i els entomem, no en defugim. I en la mesura que ens hi anem acostumant, doncs el resultat sempre serà positiu, el debat no és dolent, i al contrari, surten idees, flueixen, i en fi, estic convençut que no que la ciutat hi surt guanyant amb aquest tipus de fins i tot de dialèctica, no? Per tant, us agraeixo molt la presència, agraeixo també a la gent que em penso que per streaming ho han anat seguint, si no ho tinc mal entès. Gràcies a Iniciativa per Catalunya, que ha tingut cura de fer aquesta retransmissió, i la gent que ha vingut aquí, i lamento la gent que per raons de confusió horària no hagi pogut ser-hi. Doncs, en fi, mirarem de corregir-ho la propera vegada. Moltes gràcies i bona nit.